nuevo Mazda MX-30 100% eléctrico, desde 199 euros al mes. Y a los 3 años lo cambias por uno nuevo. La tendència del risc de rebrot segueix a la baixa i en el cas de Terrassa en els últims 2 dies ha passat dels 943 punts als 782. La xifra segueix encara lleugerament per sobre de la mitjana catalana, que actualment és de 731. En aquest aspecte, els municipis de Catalunya amb més perill de contagi són Palafrugell, que supera els 2.000 punts, seguit de Vic i Martorell, amb uns índexs del voltant dels 1.700. Pel que fa a la velocitat de transmissió del virus, Terrassa ha aconseguit baixar aquest coeficient per sota de l'1 i se situa ara en 0,91. Els casos positius confirmats des de l'inici de la pandèmia arriben als 9.300, fet que suposa que el 4,2% de la ciutadania terrassenca ja ha passat la Covid-19. Això sí, a la ciutat ja s'han fet més de 106.000 proves PCR, de les quals una de cada 12 ha donat positiu. Als hospitals terrassencs, la xifra de pacients ingressats és de 228, la mateixa que dimecres. D'aquests, 21 es troben a la UCI, 6 a semicrítics, 177 a planta i 24 reben hospitalització domiciliària. En el capítol de defuncions, segons dades del Departament de Salut, des de dimecres s'han mort al Vallès Occidental 18 persones més a causa de la pandèmia, de les quals 11 eren de Terrassa. A la ciutat, la xifra de víctimes mortals s'eleva a les 319, fet que significa un 0,15% de la població.